Rieres, diguéssim, que travessa el poble, des de les Rieres, que està... Que fem dissabte d'una manera diferent, canviant el cinema per un viatge ambiental. Una trentena de persones de Cardedeu s'han afegit al projecte europeu de Let's Clean Up per netejar la Riera de Vallfornès al seu pas per la vila. Concretament, han rastrejat des de la plaça Antonita Fontova, punt de trobada, fins la Font dels Oms. Els voluntaris han separat els residus que anaven veient i, com no podia ser d'una altra manera, s'han trobat amb el dubte de l'envàs on vas. Plàstiquets, polietilè, d'alta densitat. Però com que un envàs no ets, aniràs al rebuig. Això fa molt mal de cor a molta gent, perquè aquest polietilè... Més enllà de potenciar la recollida selectiva, el Fem Dissabte també és una lliçó de la flora i la fauna de l'entorn. Especialment té una finalitat educativa i de sensibilització i de coneixement de la llera i de tot l'entorn. Costa motivar a la gent que vingui a fer aquest tipus d'activitats, però crec que valen la pena i són importants, i fins i tot tenint en compte doncs, el tresor que tenim aquí a Cardedeu. Els participants han deixat la riera una mica més neta i, entre d'altres aprenentatges, ja saben com sona el rossinyol.